Els amics, els meus pares, quan venien a passar la nit, no celebraven res, no celebraven tot, no volia anar a dormir, amagat a la cuina, porta't la gent de vi, fins a la feina, tot aquella gent, el record, el gust somrient, que volien tenir els 40 fets, jo ara mateix. Està de perruquins, ulleres, grocs, el mar, diu que s'ha ballat la gent, crec que saltant d'agulla posa més indefinit. I se n'ha fet de tot aquell gent, el record d'allà, begut somrient, que volia tenir els 40 fets, jo ara deixa estar dintre mi, deixa estar dintre mi.